El 2011, més de 120 persones van ser ferides en el desallotjament de Plaça Catalunya davant de milers d'ulls i càmeres. Aquell dia, alguna cosa va començar a canviar. S'ha posat llum sobre el CIE de Barcelona i cada vegada som més les que volem tancar-lo. S'ha aconseguit que les bales de goma formin part del nostre passat. Es va esquerdar impunitat policial amb les 600.000 espectadores de Ciutat Morta. Hem avançat molt col·lectivament aquests darrers anys, però creiem que és necessari donar un nou pas endavant. Necessitem un mecanisme estable i independent de protecció dels drets humans en l'àmbit del sistema penal. És per això que des d'Iridia creem el CEIDAVI, que és el Servei d'Atenció i Denúncia davant casos de violència institucional. Amb el CEIDAVI volem garantir assistència jurídica a les persones que pateixen vexacions, maltractaments o tortures I acompanyar-les a nivell psicosocial perquè puguin integrar i superar la situació viscuda. Volem trencar silencis i generar processos de reparació social perquè es deixi de tolerar la violència institucional. Volem contribuir a l'enfortiment de la xarxa que defensa cada dia els drets humans i caminar cap a la igualtat efectiva. Amb el vostre suport construirem aquest nou projecte que pretén ser de totes.